Hola, sóc la Núria de Can Tries Floristeria de Manlleu. Us podem oferir doncs, decoracions personalitzades, tant naturals com artificials i amb flor seca, seguint sempre les últimes tendències. A la nostra secció de jardineria podeu trobar plantes arbustives i ornamentals i planta de temporada. També podeu trobar una diversitat de testos d'exterior i també per interior. Practica el comerç local.